Ei, hola, com anem? Estic quin vent. Sílvia, tanca la porta! Tanca la porta, home! Vale, ja era hora. Ei, companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Que no endevineu d'on venim? D'esquiar, molt bé! Un aplauso. Ha començat la temporada d'esquí ja. Millor, Ha començat la temporada d'esquí i mireu, nosaltres aquí, que venim d'esquiar, que hem fet un descens, Jordi? Sí. Guapo, Molt guapo. El que passa que en Jordi diu que no li agrada fer esquí alpí, però diu que això de pujar dalt dels arbres no li fa gaire gràcia. Bueno, jo soc d'aquests que fa esquí en pals. Ara hi ha la moda aquesta de l'snowboard. A mi no m'agrada l'snowboard, jo soc d'esquiar amb bastons. Per cert, sabeu quina diferència hi ha entre un que comença a fer snowboard i un monitor? Només 3 dies. A mi, jo per anar a esquiar tinc un problema, que a la meva dona no li agrada gens, la Petronilla, no li agrada gens anar a esquiar. En canvi, a mi sí que m'agrada molt, jo aniria cada cap de setmana. Ja he trobat una tàctica per anar a esquiar cada cap de setmana sense que ella hi posi problemes. Em llevo el dissabte al matí i li dic, Petronilla, què vols, sexe o que me'n vagi a esquiar? I em diu, abriga't bé i fot al camp. En fi, l'altre dia, una anècdota ja abans d'acabar, que l'estava en un hotel de la Cerdanya, esquiant, i el recepcionista, que som molt amics, ens coneixem, ens tutegem i tot, em va explicar una anècdota que diu que hi havia una dona que no havia anat mai a esquiar, i la van portar allà, estaven instal·lats a l'hotel, i hi havia una pissarra a l'estat de les pistes d'esquí, amb la neu, els gruixos de neu i tot això. Per exemple, posava soldeu el tarter, 15 centímetres pols, i posava molina, 20 centímetres dura, i se'n va anar aquesta dona amb el recepcionista i li va dir, em podria donar el número de l'habitació del senyor Molina? I, en fi, ja sabeu que hi ha molts equips de futbol que van a fer la pretemporada a les pistes d'esquí, per preparar el descens ja. Sí o no? Sí. Doncs bé, ho deixarem aquí perquè hem de fer un cacaulat ben calent, perquè tenim molt fred a les mans, Jordi? Que sí? Sí. Tenim molt fred, que sí? Fes així, quin fred. I avui us deixarem amb un videoclip d'un grup que properament traurà un disc, que el teniu aquí sota, el veieu? Jo no el veig gaire bé, però és aquí sota, que es diuen els New Orleans Plissurs. Que són una gent de Barcelona que ho fan molt bé. Vinga, companys, a reveure i fins a la pròxima.